Bon dia, sóc la Gemma, coordinadora del programa de Parcs Urbans i Xarxes Itineraris Saludables a DipSalut. Avui estic aquí perquè l'equip del programa us vol donar una sèrie de recomanacions per acabar de passar aquests dies. Bé, no m'allargo més i us deixo amb ells, d'acord? Marc, tota teva! Bon dia. Merci, Gemma. Doncs res, jo us vull aconsellar que dormiu, que intenteu dormir el màxim possible. Abans d'anar a dormir, podeu pensar 3 coses bones que us hagin passat durant el dia. I què més? Recordeu fer una migdiada de 30 minuts com a màxim. I espero que us vagi superbé. Us passo a la meva companya. Gràcies, Marc. Jo avui he fet cas en Marc i he descansat genial i m'he despertat amb molta energia. Per tant, us convido que feu com jo, agafeu un altaveu, us poseu la música i a ballar, que el ball també és exercici i per tothom. Convido a la meva companya a ballar. Gràcies, Lina. Com que és molt important estar actius, us proposo que utilitzeu els bastons de marxa nòrdica. Li passo a la meva companya. Gràcies, Mati! I malgrat la situació que estem vivint i encara que de vegades ens és més difícil, us animo a fer-ho tot amb un somriure. I que sigueu feliços cada dia. Li passo a la meva companya. Gràcies, Estela. Sigueu positius i exerciteu la vostra ment i el vostre cos. I porteu una alimentació saludable, amb més verdures i fruites. I, com no, una bona hidratació. Li passo la fruita al meu company Pau. Gràcies, Ionela. El meu consell és que mireu de posar-vos un horari, per tal de no caure amb la rutina. I recordeu de guardar-vos una hora per fer exercici. Gràcies, Pau. Un calendari. Calendari al temps. Què ens diu el temps? El temps ens diu que el que hem de fer és aprofitar el dia. El passat està. I del futur no en sabem res. Ens queda gaudir de cada moment, com per exemple fent una bona infusió i assaborint-la. D'acord? Joan Carles, fem una infusió. Gràcies, company. I jo em pregunto, hi heu jugat avui? Després poder d'un bon esmorzar o d'un bon berenar saludable, us aconsello que fem un joc. I per què no? Ho podeu fer en companyia o sols. Endavant. Ens veiem molt aviat. Una abraçada ben gran i molta salut per tothom.